Cotxo! Són les 4 de matí. No, broma, són les... Estamos aquí reunidos. Són les 7. Hermanos. Són les 7:30 de... Estem aquí reunits per escampar paral al premiar com un ràdio del camp que nosaltres fem corredors. Podem agafar d'aquí, podem anar agafant i anar posant en cercle. Oye, esto, ya mi vídeo, despido el vídeo. Au, bona nit i fins demà. Bueno. Popo. Tenim que entrar i... Domnul Sintea și Lumea.